Molt contenta per lo de que passeu la pel·lícula, molt emocionada. Cineclub Jove de Granollers. Nosaltres volíem fer una comèdia. I sense diners ni res, però bueno, els meus estalvis els de l'Anna Simón Cerezo i tal. I comèdia, comèdia. I fer riure la gent i així. I jo el que us diria a vosaltres és que ha arribat un moment que veieu pel·lícules i pel·lícules, si us voleu llançar a fer-ne, doncs no estaria malament. Busqueu per YouTube com fer una pel·lícula amb un mòbil i pilla que te va. El repte sempre és la distribució. No? Però primer fou com el Raúl Cornejo, que diu, que és un tio que té un podcast, Vivi Rodando, que jo us el recomanaria. L'important és fer coses, és fent coses i així es va aprenent dels errors i tal, sobretot si és a cost zero amb el mòbil. Què més us puc dir? Que va tenir molt èxit a Costa Brava, però molt, en el circuit gay-lèsbic, que es deia abans, de tot el món, Però el que no vaig arribar és a complir el meu objectiu, que era fer una pel·lícula d'estudiant, perquè aleshores les productores m'agafessin i em produïssin una altra pel·lícula. Això no ho vaig fer. No va sortir. La qual cosa no vol dir que no sigui possible. Jo també us recomanaria els llibres i les pel·lícules del Néstor Almendros, que jo vaig conèixer, i no era un fantasma. Ell et deia això, que tot es pot fer, que pots tirar endavant. Bueno, un petonet Granollers, i a la que us llanceu a fer coses, em crideu, jo vinc amb els trens, que hi ha dos parades per aquí, Vinga, una abraçada. Adéu.